La nova comèdia d'IV3 la triareu vosaltres. Dijous vespre sabrem el resultat i avui coneixerem quins són els projectes finalistes. La pròxima sèrie d'aquesta casa l'elegirà i Nere Sala s'elegirà d'una manera pionera. Efectivament, bon vespre. Aquesta és la primera vegada que els espectadors d'IV3 podreu escollir què voleu veure. La pròxima comèdia que s'emeti a la televisió pública de les Illes Balears és a les vostres mans i depèn només dels vostres vots. En aquests moments, el Teatre Principal de Palma es comença a omplir perquè d'aquí pocs minuts s'estrenaran els tres pilots de les tres sèries que han resultat finalistes. Es tracta de Taxi, de Biel i de Mai Neva Ciutat. Són tres sèries molt diferents entre elles, però que tenen un denominador comú, que és l'humor, i totes elles han passat la comissió de valoració i que ha estudiat uns 25 projectes que s'han presentat en aquesta convocatòria per portar a terme la pròxima comèdia, la pròxima ficció que es faci a IV3 Televisió. A les 9:30 del vespre, tots tres pilots quedaran penjats al web i a partir d'aleshores podreu votar la vostra opció preferida. 72 hores fins dijous a vespre perquè decidigueu, perquè digueu la vostra i perquè ens ajudeu a fer la televisió que voleu veure. Sí, és opinió pública i no hi haurà trampa. M'apareix un fet innovador, m'apareix que és algo que pot funcionar. La que més ganes me fa és Mai Neva Ciutat, evidentment. Per lo que dic, crec que és bastant divertida, a pesar de que totes ho són, i els he desitjat el millor. Espero que sigui important. L'actor Roda Gené és un taxista en hores baixes a la comèdia Taxi. Haurem de prescindir d'un sou. Des meu? No. Tan a Cati. Li passa gairebé de tot mentre condueix el seu vehicle pels carrers de ciutat. Té bons, té dolents, gent que vol que s'atreveten amb el meu. També al volant transcorre Biel. Frena, Min, frena. Estic frenant. I de més, que ve una rotonda. De què va Biel? Biel... Ja et dic que és una història de dones. Biel és una història de dones, de quatre dones. Quatre dones de la mateixa família, una família diferent. Escolta, no t'oblidis de parlar de sa furgoneta. I que és un road movie. Quatre dones que en un vertiginós viatge per les illes cerquen en Biel, un home misteriós que han de trobar com sigui. La tercera proposta és Mai Neva Ciutat, la història d'Anna Neus, una jove mallorquina que després d'uns anys a Londres torna a casa, això sí, sense feina, sense estalvis i en plena crisi existencial. Has estat tu, ja m'has acompanyat, no? Som en Pau. Sí, en Pau de Bon. Els psicòlegs en això li diuen xoc cultural invers. Però és una sèrie de riure, no? Sí. D'aquí uns minuts, a partir de les 9:30 del vespre, s'obre el concurs. A través del web TV3 i fins dijous vespre podreu votar quina d'aquestes sèries voleu veure a partir de l'any que ve. A partir d'ara, podràs...